Els arrossaires del Delta de l'Ebre encara en la recta final de la campanya de la sega de l'arròs. Les cooperatives celebren haver recuperat la normalitat després d'una angoixant campanya l'any passat, marcada per les restriccions del rec per part de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Aquest any la valorem molt positivament perquè és una collita normal, on tenim una molt bona qualitat i el rendiment de quilos és una campanya normal bona. Ha sigut un estiu... L'any passat vam patir molt perquè teníem una aigua molt dolenta, una qualitat justa, i vam fer la qualitat justa, però enguany hem tingut una aigua molt bona i ens ha donat un rec molt bo, i en la qual la planta s'ha enriquit molt i s'ha notat molt durant tot l'estiu. No ha fet una calor tampoc exagerada, ha sigut un estiu normal, i la planta ha acabat molt bé, i llavors ha fet un producte de molta qualitat. Aquestes bones condicions de l'aigua han permès que la producció s'iguali a campanyes regulars en 130.000 tones d'arròs. Pel que fa als preus, es manté l'increment dels darrers dos anys i es preveu pagar sobre una mitjana de 500 euros la tona. A l'altra cara de la moneda, però, la campanya ha estat marcada per l'increment del cargol poma que ha proliferat per la manca d'aigua en la temporada anterior. La diferència a fa 15 anys, quan es va detectar, és que els agricultors han après a conviure i minimitzar el seu impacte.